Hola, soc la Bet, mestra de música de l'Escola Pi Verd de Palafrugell i avui us vull fer una proposta no de música sinó d'un experiment científic. Avui l'he provat amb els meus fills de 6, 4 i 2 anys i ha funcionat i els ha agradat molt, així que us animo que el feu a casa. Necessitem una mica de llet, fairy, colorant alimentari, una pipeta per agafar el colorant i un escuradents. El colorant també el podeu trobar als supermercats. Agafem una mica de llet, el posem al plat. Amb la pipeta agafem el colorant i tirem 4 gotes allà on vulgueu. Necessitem l'escuradents per sucar-lo una mica amb el fairy i ja podem començar a jugar. Espero que us agradi.